Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'índex de risc de pobresa i inclusió social, l'indicador ARROPE, descendeix a la nostra comarca. Villalonga viu aquests dies les seues festes patronals. L'índex de risc de pobresa i inclusió social, l'indicador ARROPE, que acaba de publicar-se amb les dades del 2022, descendeix a la nostra comarca. Segons aquest informe, el risc de pobresa, a la Safor, es va situar en 2022 en el 23,6%, 5,2 punts menys que en 2021, quan el risc de pobresa se situava en la nostra comarca en torn al 27,3%. Si analitzem de major profunditat aquestes dades, els homes tenen un menor risc de pobresa que les dones. En concret, el 22% dels homes de la Safor estan en risc de pobresa enfront del 25% de les dones. I crida l'atenció que el risc de pobresa de menors de 15 anys és més alt que el dels adults. Se situa en el 27%, encara que això sí, està 7 punts per davall que en el 2021, quan era del 33%. En el rànquing de les comarques a la província de València, la Safor és la comarca amb major índex de pobresa segons l'ARROPE, encara que això sí, la diferència en la resta de comarques és molt poca, ja que aquest percentatge oscil·la en la resta entre el 20 i el 22%. Del 19 al 22 d'octubre arriba la 8a edició del Curtuns Gandia Festival, un festival internacional que té els curtmetratges d'animació com a protagonistes. El dijous 19 d'octubre, a les 20:30 hores i des del Jardí de la Casa de Cultura, es portarà a terme l'acte d'inauguració amb entrada lliure. Al llarg dels 4 dies s'oferiran xerrades i sessions de signatures i fotos d'artistes com Chaoko, Albaricoque i It's Poli. També hi haurà gaming party i tallers per a tota la família com el de plastilina, el d'origami i jocs de taula. Més enllà d'aquestes activitats, s'oferiran projeccions cinematogràfiques presentades al concurs. Enguany han participat vora 2.000 curtmetratges procedents de més de 100 països. 150 de França, 110 d'Espanya i països com han llegat 14 de Kazakhstan, d'Equador, de Ghana, de Bangladesh, d'Uganda, de Nepal, Madagascar. Uno de los motivos de orgullo que tenemos es la calidad de los cortometrajes que los directores inscriben al festival. En los últimos 10 años, 5 de los ganadores del Goya, como mejor cortometraje de animación, han ganado el Curtuns y 4 han sido nominados. Com a novetat enguany, s'ha activat una plataforma de venda en línia a un preu de 6 euros per a l'entrada diària. Segons ha assenyalat el director artístic del festival, esta opció ha atret a persones de Castelló, Múrcia, Alacant, Tarragona i Barcelona. En esta línia, la regidora de Turisme i Cultura de Gandia, Balbina Sendra, ha definit el festival com una mescla de cultura i turisme, ja que provoca l'arribada a Gandia de visitants de tota Espanya. Una iniciativa de caire tan internacional i de caire tan familiar. Al final, Gandia és una ciutat que té activitat quasi pràcticament els 365 dies de l'any i tenir activitats que tenen aquesta repercussió, aquesta importància i que es basen en el món artístic de tanta qualitat és molt important per a nosaltres. El Curtuns Gandia Festival compta amb patrocinadors com el Campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València, que enguany participa en l'elecció dels premis. Un altre dels patrocinadors és Moi Motor, que s'encarreguen de seleccionar el Premi a la Creativitat en Moviment. Per primera vegada, el campus participa dintre dels premis oficials del concurs amb un jurat format per estudiants que tindran la llavor de la tasca de seleccionar el curtmetratge d'escoles d'animació.
constituïm un jurat, normalment en gent de la cultura de la ciutat, en periodistes, en gent rellevant, que ens ajuden a seleccionar el curtmetratge que per nosaltres pensem que és el guanyador. Un any més, la literatura es converteix en protagonista dels mesos d'octubre i novembre amb la tercera edició de la Tardor Literària. 5 setmanes amb vora 40 activitats que es desenvoluparan en diferents escenaris de la ciutat. El Dia de les Escriptores serà el primer acte d'esta Tardor Literària. Tindrà lloc el dilluns 16 d'octubre a les 19 hores a la Biblioteca Central. En esta jornada s'oferirà la lectura de fragments d'escriptores sota les veus de bibliotecàries, regidores o representants de col·lectius de la ciutat. La programació tindrà com a punt final el lliurament de Premis Literaris Ciutat de Gandia 2023. Serà el 18 de novembre en el Teatre Serrano. L'event ja el conegueu, és la tercera edició i ve d'unir el Dia de les Biblioteques, que habitualment es feia el 24 d'octubre, si no recorde mal, i els Premis Literaris de la Ciutat de Gandia, que es feien cap a finals de novembre. La unió d'aquests dos fets i el fer una programació que dura 5 setmanes és aquesta Tardor Literària. Un festival literari, multidisciplinar, transversal i que es farà, pues, com ben comentat, entre octubre i novembre. Segons ha explicat la regidora, els principals actes comptaran amb transcripció al llenguatge de signes. La programació de la Tardor Literària inclou trobades amb autors o autores, converses literàries, presentacions de llibres i també rutes literàries, exposicions i concerts. Entre els diferents actes destaca l'homenatge a la paraula el dissabte 4 de novembre i l'homenatge al Tirant lo Blanc el divendres 10 de novembre. I sobretot destacar que les activitats estan pensades per a que puguin arribar a totes les societats. Hi ha activitats per a públic infantil, per a públic familiar, per a públic adult, i hi ha activitats per a no només per a tots els públics, sinó diverses i variades. Tenim espectacles, tenim dansa, música, teatre, sempre com a i tenint la literatura i els llibres com a denominador comú o com a protagonista fonamental. Villalonga viu aquests dies les seues festes patronals. Els actes van començar el dimecres quan un grup de cabuts recorria els centres educatius per atraure els més xicotets de les aules i ahir dijous va tindre lloc l'ofrena de flors a la Mare de Déu de la Font. Els actes continuen avui divendres amb la festivitat de la Divina Aurora, una jornada en la qual destaquen a les 22:30 hores la processó, a les 23:30 hores el castell de focs artificials a càrrec de la pirotècnia Aitana i a partir de la mitjanit, l'orquestra Límit i Macrodisco Mòbil. Tenim des de partides de pilota, hasta inflables per als xiquets, les misses, les cavalcades, les mascletades, castells de focs, que tenim per a tots els gustos. I tenim que anar pensant, enguany encara pues, hem decidit un poc mantindre el que s'ha anat fent els últims anys, però de cara a l'any que ve jo crec que introduirem novetats. Demà dissabte tindrà lloc la festivitat del Santíssim Crist de la Salut i el diumenge els actes en honor a la Mare de Déu de la Font. Per cert, la setmana vinent podran veure un safor en festes amb els millors moments d'aquestes festes de Villalonga. Això serà la setmana vinent, però abans, aquesta nit, a partir de les 20:30 hores, podran veure un programa especial de safor en festes amb un resum dels moros i cristians de Villalonga i la paella gegant per a la gent gran de Tavernes. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Nou cap de setmana on no hi ha futbol regional, però sí hi ha futbol a tercera ref, on el Club de Futbol Gandia té per davant un triple objectiu. Per una banda, el més important, aconseguir la primera victòria de la temporada, ja va sent hora, en esta sisena jornada, serà el diumenge a les 18 hores, en el Fornàs, front al Club Deportivo Acero, en Puerto de Sagunto. Un objectiu prioritari, el de la victòria, i és que encara no ha aconseguit sumar de 3 en tot el que portem de temporada. El segon objectiu, anotar, i fer-ho amb contundència, perquè en 5 jornades que portem de Lliga, sols ha marcat
un gol el conjunt dirigit per Sergio Campos i té una necessitat imperiosa de sumar gols en el casiller. I tercer objectiu, mantindre la porteria a zero, perquè en el que portem de temporada, ningú dels partits ha aconseguit que el casiller de gols en contra es quedara en 0 gols. Per tant, triple objectiu per a Sergio Campos en esta sisena jornada de tercera ref. Això en futbol, en bàsquet, el primer Unis pel Bàsquet Gandia disputa demà dissabte a les 10:30 en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia la tercera jornada de Lliga EVA en un partit front al Lucentum d'Alacant B, un encontre on els d'Alejandro Mesa intentaran buscar la tercera victòria consecutiva i no deixar el primer lloc en la taula classificatòria. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.